López García, directora del partit, l'àrbitre que indica l'inici d'aquest enfrontament que els oferim en directe a través de... I sacsejarà una miqueta aquesta línia de 4 de l'Atlètic Club, que sempre costa de vèncer. Al final no veiem, ara sí que veiem a Maya incorporant-se, però són moments puntuals, per tant, si no sacsegen en moviment sense pilota és complicat. El xut de Thais, que diria que és el primer de tot el partit, aquesta jugadora carrilera, que està actuant per banda esquerra, ja se l'ha vist un parell de vegades a prop de l'àrea i ara ha pogut engaltar aquest xut alt, cama esquerra, però és un primer avís. Dragoni amb prou avantatge i ha hagut de reiniciar el joc permetent la tornada defensiva de l'equip basc. La juga el Barça amb bona triangulació ara amb Alba Caño, que rebia de Fenger. Li torna la Noruega, que fa el seu primer gol. S'estrena Martin Fenger després d'aquesta bona triangulació amb Alba Caño i una mica amb la col·laboració de la portera basca Eunate Astralaga. S'obre el marcador, minut 10 del primer temps, i s'estrena Martin Fenger, la Noruega, en la seva primera titularitat. No podia estrenar-se millor. Veiem com ha combinat molt bé amb Alba Caño, busca la posició de rematada, la lleidatana que la veu perfectament, i el xut creuat no gaire col·locat, que passa per sota del cos d'Eunate Astralaga. 1-0. Final. I bon ritme, del Barça. És cert que està costant trobar les jugadores interiors en primera instància, però després de moure un parell de rodades acaben trobant. Bona passada en profunditat per Ari Arias, que arriba a la línia de fons, farà la passada de la mort. I el segon! El segon també de Martin Fenger. Tot el mèrit per Ari Arias, que ha fet bona jugada per banda esquerra, ha arribat fins al final, ha aixecat el cap, ha fet la passada cap endarrere, i Martin Fenger, que anota el segon en tots just 17 minuts. La Noruega del Barça, avui primera titularitat, dos xuts a porta, dos gols. Sí, màxima efectivitat, és aquest moviment a línia ofensiva, bona baixada d'alçada de Noa Bezis, que ha permès aquesta superioritat en primera línia, bona descàrrega fora de Júlia Bartel per Ari Arias, que en la seva posició ha superat ja l'alçada de l'última línia. Bona maniobra per acabar de superar l'Aida, de nou la central, per tant ja estava a Maia, la lateral dret de l'Atlètic Club vençuda, ha quedat pràctic. Aquí està el pivot dret, Muni ha caigut de central esquerra a lateral esquerra, doble central per Bengoa i l'Aida, i a Maia, que segueix al lateral dret amb el dorsal 4. Atenció a aquesta pilota per Ari Arias, que farà, si no passa res, el tercer. Ha aprofitat perfectament aquesta vedada de la defensa visitant. Ha fet excursió tota sola. Se n'ha anat de la defensa de la portera i ha sentenciat amb el 3-0, minut 42 del primer temps. Sí, complicat de gestionar, escassos minuts després d'aquests dos canvis introduïts, desajust general. Al final és l'Aida, que és l'última jugadora que es queda defensant a Ari Arias, molt venuda, per molt que sortia a Astralaga, ja anava un pèl tard, i aquí Ari Arias s'ho ha pres amb tota la sang freda necessària, perquè malgrat l'Aida anés a sota pa... Sí, és que des que ha entrat Urzanki és cert que potser intenta abarcar massa, però és cert que està incomodant en determinats moments a la defensa. La centrada d'Oyane, que ha estat a punt de trobar rematadora, i era Nerea. Doncs sí, una petita modificació de peces. Atenció a aquesta volea, que no ha acabat d'engaltar prou bé Ari Arias. Qui segueix partint des de l'esquerra, que havíem dit que al principi del partit era Ari qui estava de davantera i Wenger a banda esquerra, ja s'han intercanviat aproximadament a la meitat de la primera part i ara han començat la segona part amb la mateixa disposició. Renera, ja veuen com l'ataquen a Rocío. Molt volcat, l'Atlètic Club, al final és Urzainqui qui amenaça Judit Pujols, és Agote qui està pendent d'Adri Renera, i així per intentar recuperar, i de moment estar aconseguint millors sensacions. Torna a entrar per l'esquerra, Nerea, Benito, ha posat la pilota que no té control, i el xut final
Diria que ha estat de la mateixa Ormaechea. Que hi ha portadors. Sí, sí. Potser no molt encertat a nivell de precisió, bueno, però sí, bueno, acabar les jugades, millors sensacions i Nerea confirmat, d'extrem aporta prous elements com per tenir-la en compte i per posar-la més avançada. El xut mossegat de Danica. Era sí, sí. Amb l'entrada de Laia Martret. Hem vist les primeres intervencions de Laia Martret amb la seva velocitat, la seva qualitat, el seu regat i, com dèiem, amb la punta esquerra i ara té una gran oportunitat que no aprofita. Que bona la centrada d'Adri Ranera. Que bé, perquè ha sigut Ari Arias qui li ha fet un moviment cap a fora també per netejar de defensores. Pràcticament el 20 de la segona. No es mou el marcador, que ha quedat establert en el primer temps. Ara, atenció, que Gote té l'oportunitat. Bona intervenció, boníssima, de Rocío Romano, fent-se gran davant de Daniela Gote. L'ha tingut la jove jugadora, la jove davantera. Sí, s'equivoca ella mateixa i és cert que redueix molt ràpidament l'espai amb Agote, que pràcticament no. I és Urzainqui que està caient per sota com a mitja punta. La centrada de Maia, el cop de cap, que marxa desviat de Nerea. Arriba molt bé a segon pal Nerea, ja l'hem vist a la primera part en aquesta quasi rematada i bona centrada. Potser podria insistir més, La frontal de l'àrea petita, hi ha hagut el rebuig a Bengoa, la recupera Adri Parada, ara torna a girar-se Júlia Dragoni, que està a tot arreu, recupera Adri Ranera, Laura... Sí, llàstima aquesta última passada a l'àrea d'Ari Arias, perquè tenia dos jugadores, entre elles Laia Martret, en posició amb si hagués passat un pèl més endarrerit de la pilota per finalitzar... portaria completament alliberades de marcatge. Torna a tenir-la Júlia Dragoni, ara buscant la col·laboració de Raquel, aquesta és Adri, entra a l'àrea, atenció a la caiguda de Bengoa, que ha estat a punt de facilitar una claríssima ocasió per Adriana Parada. Se li ha vist massa, la intenció d'anar cap a l'esquerra. Ha caigut Muni. Tenia opció de centrada, però en aquest cas ha vist que... Recupera el Barça per moments, Júlia Dragoni. Sí, ha canviat, rectifico, Adri Parada al lateral dret i és Laura Martín qui ocupa el lateral esquerre, des del canvi per Martina. Ari Arias, atenció a aquesta excursió tota sola, veu desmarcada Laia Martret, que intentarà fer el quart... Perfecte, Laia Martret, no li ha tremolat el pols, no s'ha posat nerviosa la de Martorell, que anota el seu tercer gol de la temporada. Mèrit també per Ari Arias, que abans de controlar ha aixecat bé la vista, ha vist Laia Martret completament sola a la punta de l'atac. El servei ha estat perfecte i la definició encara més. Sí, ha temporitzat molt bé Ari Arias, pilota a l'esquena, línia defensiva, ha arribat amb molt de temps i completament sola Laia Martret. També arribava Júlia Dragoni, però tenia una marca més propera, ha aixecat el cap, ha vist la ubicació d'Estralaga i l'ha col·locat. Ha tingut temps per tot, i ha mirat a porteria, l'ha creuat i està avançuda Estralaga, que potser... El Barça està jugant amb més comoditat. Aquesta és Laura Martín. No, era... Sí, Laura Martín, la... Amb Emma Martín, sí, sí. Qüestió de Martins. Dos Martín, bàsicament, per la mateixa banda. La centrada de Laura Martín, encara la salva Adri Parada, cap al punt de penal. Cau Emma Martín, potser de forma massa evident. Sí. I del partit a favor del Barça. Hem vist una segona part, diríem que diferent, com a mínim més activa, més incerta, amb més ocasions, amb més aproximacions, més oberta i també, sobretot, amb més minuts per les jugadores menys habituals. L'Atlètic no ha tingut opcions, el Barça ha estat infinitament superior i ha guanyat els 3 punts amb tot mereixement. Eunate Estralaga, que se'n va del